No hay momento que más quiera a mi marido que cuando me da esa sonrisita al final de esta canción. Es su aprobación de que ha salido bien. ¿Heu sentit el moment de germanor aquí darrere? Estàveu parlant, eh? Costumo fer aquests concerts perquè t'enfrontes amb el que fa més por, que és la intimitat. Tens un fetge que t'hi cagues, uns intestins admirables. Ei, ei, check, check, va, vámonos. És màgic, és meravellós, que ens mateixin així. Si teniu preguntes sobre alguna cosa, no em podeu fer. Ara, en general, hauria de ser sobre lletres o cançons, vull dir. Realmente difícil, ¿eh? Hacer un concierto así, en realidad.